tu. A tu. Forma part de la Casa dels Periodistes. Ens representa a tots i a totes. Troba l'assessorament que busques. Accedeix a ofertes de feina especialitzades. Posa't al dia amb els cursos de formació. Forma part d'un col·lectiu en què tots comptem. No caminis sol. Perquè aquesta és casa nostra. Perquè junts serem més forts. Vine amb nosaltres. Poesia! Bona tarda a tothom. Gràcies per venir en una tarda informativament densa. Els que ens acompanyeu al públic i els que esteu a la taula, alguns especialment que demanen de fer un programa i que l'actualitat els crida perquè passen coses, coses que expliquen els mitjans de comunicació, en aquest cas segurament tots estem pendents d'aquesta divisió del president del Futbol Club Barcelona, però hi ha altres coses, algunes, que només ho expliquen determinats mitjans de comunicació, perquè a ells els hi podem fer una apel·lació molt directa de la funció que compleixen. Són els mitjans públics. Crec que és un encert que en aquest cicle del futur hi hagi la parada que se'ns proposa avui per reflexionar a l'entorn dels mitjans públics de comunicació. De fet, en el context en el qual nosaltres ens trobem, aquest és un debat extraordinàriament viu, i ho és perquè, malauradament, hem viscut el tancament d'alguns mitjans públics molt propers, incidències molt recents respecte als seus àmbits de difusió, però també el replantejament respecte de quin model de finançament ha de servir per la sostenibilitat d'aquests mitjans. A casa nostra ara mateix hi ha un debat viu obert que sembla que fins i tot pot portar una certa conflictivitat laboral en alguns dels nostres mitjans públics. Però no és aquest un debat exclusivament nostre. Crec que val la pena fer-ho, com ho farem aquest vespre, amb una dimensió més àmplia, amb una dimensió europea. El Parlament Europeu va aprovar una resolució l'any passat, l'any 2013, en el que mostrava la seva preocupació per l'estat dels mitjans públics. Crec que millor que jo ho va resumir aquesta declaració, en la que, entre moltes altres coses, es posava sobre la taula la preocupació que hi havia sobre la independència editorial dels mitjans, les polítiques de contractació del personal, l'ocupació cada cop més precària del personal que en forma part, l'autocensura dels periodistes, el tractament de la informació i, per tant, també el pluralisme, la neutralitat, la qualitat de la informació en els mitjans de comunicació públics, l'accés al finançament, les ingerències polítiques, financeres, així com el context general de la crisi i com afectava aquesta crisi als mitjans de comunicació en general i específicament els de titularitat pública. Perquè, i això ho deia el Parlament i crec que és una de les qüestions que ens hem de plantejar, un finançament adequat, proporcionat, deien ells, i també estable, és bàsic per garantir la independència i per tal que es pugui complir la funció que justifica la seva pròpia existència. Anomenaven, en aquest cas, una funció social, educativa, cultural i democràtica. I, en certa manera, doncs, el final d'aquesta reflexió més general era la preocupació conjuntural per com estava repercutint les polítiques, en aquest cas, d'austeritat i, per tant, les retallades en el finançament d'aquells sistemes de comunicació públic que no tenien aquest finançament més estable. Crec que algunes d'aquestes qüestions, sens dubte, centraran el debat o les intervencions d'aquesta tarda. Tenim per davant una hora i mitja de conversa per poder parlar del futur dels mitjans públics. Volem ser molt puntuals, ens hem compromès a acabar aquesta sessió a 8:45. El mètode que hem proposat a les persones que ens acompanyen, als conferenciants, és que facin una intervenció inicial, que ells molt amablement, elles han acceptat que sigui breu, d'uns 10 minuts, a partir del qual intentarem obrir un debat que al final acabarà amb una cloenda en la qual podem també doncs, fer les intervencions que es considerin oportunes, les preguntes, les qüestions, i per tant traslladar el debat de la taula
també el conjunt de la sala. Com heu pogut veure, ens acompanyen Mònica Terribas, sala que no cal presentació, no? Però actualment, evidentment, té aquesta funció d'editora i presentadora del Matí de Catalunya Ràdio, ha exercit de molts altres càrrecs dels mitjans públics com a periodista, però és que a més té la doble vessant, perquè també ha gestionat els mitjans públics, evidentment com a directora de Televisió de Catalunya de TV3, i crec que des d'aquest punt de vista té una doble visió que, sens dubte, podrà aportar en el debat doncs, matisos molt interessants. Igual que la Celia Benko, que és directora general de la Ràdio Pública Sueca, la qual doncs, també agraïm que ens hagi acompanyat o que hagi volgut acompanyar-los aquesta tarda. Començarà la Cèlia, ens explicarà el model suec. Jo crec que és una bona manera de tenir referents diferents i similars a partir dels quals pugueu obrir el debat i la conversa. Cèlia, quan vulguis. Muchas gracias. Unfortunately, mi español no está tan grande. So I will speak in English. Parla en anglès, doncs. If that's okay with you, si això, no I hope you can follow. Espero que puguin seguir. Thanks for inviting Gràcies me. Gràcies per haver-me convidat. Unfortunately, I'm here under these circumstances. Public service in Europe is under a great deal of pressure. In most countries, in some countries it's financial pressure, in some countries it's political pressure, and unfortunately in some countries it's both. If you look at this chart, you can also see that public service media in general are not doing as well as our commercial competitors. These are figures taken some years back, but basically the same today. I'm not only going to talk about Sweden, I will give you some other examples so we have the same setting for the discussion. I'm sure you heard about this country. How many are familiar with the situation in Greece? Semi-so-so? Okay. Right now, it's a big question mark what's going to happen with public service in Greece. They used semi-military actions to close down the existing public service company ordered by the politicians. They have formed a new company, they have a director general, they have a board, but they are still not operational and running. And nobody knows if they will be operational and running, and if they are operational and running, if they will be truly politically independent. So that's the situation right now in Greece. Portugal, your neighbor, they've been in a quite huge mess. It's una situació bastant enfangada. La idea és privatitzar tot el sector de medis públics. Afortunadament, aquest pla s'ha abandonat. Is that they will sign a 16-year-long contract running until 2030 with a guaranteed income from the license fee in combination with advertising money, and they will no longer be in the state budget. Ja no estaran al pressupost estatal, això és molt important. Per tant, potser el vostre país serà el servei públic més estable dins d'aquesta regió. Aviat, esperem que així sigui. Islàndia, un país proper a Suècia, reduccions pressupostàries severes i també de personal. Abans de Nadal, el director general va decidir dimitir. Aquest és el país més avorrit d'Europa, ara mateix, perquè la pressió política així ho determina. Té una situació on el govern pot dir no a qualsevol pressupost, no a qualsevol reportatge. I si ho fan, si posen un veto, el director general diu dimiteixo, o el dimiteixen. Des de la llibertat de lliberació de Romania, no hi ha hagut un director general que hagi durat tot el mandat. Aquesta és la situació que passa a Romania. Aquests són quatre casos molt obvis, però també tenim països com aquest. BBC, han sentit parlar de l'escàndal Saville? They also have huge discussions there about payment to management. El pagament i la seva gestió. El director general va dimitir l'any passat, en tenen un des del 1 d'abril de l'any passat. La primera cosa que afronta és la discussió que parla d'un nou període i una gran discussió en quant a les tarifes de les llicències. 16% de reducció de pressupost a la BBC, encara que tenen molts diners que són l'estàndard mundial de la informació, també tenen reduccions. DR de Dinamarca, el meu veí, molta pressió del govern
i de la premsa comercial. Volen que s'encongeixin, que es facin petit, que siguin molts més menuts, que facin menys esports i menys entreteniment, res de drama americà, per serveis públics, més notícies, cultura, i també que facin menys coses per internet. I a Dinamarca van treure tota una estació de ràdio de l'ADR amb diners i la van passar a un diari comercial. Aquesta és la història de Dinamarca actualment. Noruega, l'altre veí, l'altra banda. Un nou govern conservador des de ja fa un parell de mesos, i la primera decisió que van prendre va ser retallar l'increment promès per la meitat, i el nou director general d'NRK també té de reduir, el seu personal amb 100 persones menys. Què es pot fer? L'EBU és una organització de totes les empreses de serveis públics a Europa. Durant un any i mig han treballat en algunes recomanacions, un projecte que es diu Vision 2020. Són 10 recomanacions que ara mateix es passen a tots els directors generals de medis de caire públic. I ara, a mi, si vull seguir aquestes recomanacions per la ràdio sueca, i depèn de tots els directors generals escollir què és el que volen fer. Però si em demanen, és obvi que millor entenguem la nostra audiència, òbviament, si volem sobreviure. No és suficient saber quines són les xifres, sinó que hem d'entendre quines són les xifres. The most relevant and trusted company within your country, you can go and do something else, if you ask me. You also have to accelerate when it comes to innovation and development. A lot of public service companies in Europe have been quite snobbish, quite satisfied with what they're doing, not following with their times, and it's really highly time to accelerate on innovation and development. But the most important thing at is that you have to make a case for public service media within your country. If you can't explain why you are important, then you are in trouble. You have to define what is public service? What is a public service broadcaster? What do you do that other broadcasters or other media don't do? And why should people pay to get the content from you? If you can't do that, then you have severe problems. Because the most important thing, if you are a public service broadcaster, if you ask me, is that you have to play a vital role within a democratic society. Bàsic, vital dins d'una societat democràtica. I els donaré un exemple específic de com es pot fer això. És la meva pròpia empresa, òbviament. Venint de Suècia, doncs així ho faria. Hem tingut un gran debat a Suècia en quant a quin tipus de paraules es poden utilitzar sense que se'ns digui que som racistes. Aquest debat ha tingut lloc principalment al Parlament, entre gent de mitjana edat blanca, o els diaris, les pàgines dels editorials, i també la gent de mitjana edat, de color blanc. Tenim una estació urbana a ràdio, a Estocolm, que van dir, és important saber el que aquesta gent de la mitjana edat blanca pensa, o és més important sortir i demanar-li a la gent del carrer, els receptors d'aquests comentaris racistes, com se senten quan els senten. Per no utilitzar els medis socials, van generar un vídeo, som una empresa de ràdio, però es va generar un vídeo que el van passar a YouTube i el van posar també a la nostra pròpia pàgina web, i el vídeo diu això. Aviam si... Frustración, ilska... La frustració, la ràbia... Et despertes, et connectes a Twitter, a Facebook, mires el correu i bum, aquí ho tenim. Sembla que viatges en el temps, has d'estar preparat. És com una mena de vegada. Una vegada és massa vegades. Volen dir el que estan dient? Al gimnàs, a la pausa de cafè, a les escoles, a les reunions, a les cues d'una discoteca, quan surts a passejar. Sí, sí, ho diuen. Segurament, doncs, pensen que tu ets suec, però realment ets una grata, ets un mico, ets un borratxo, o ets un camperol, o ets un moronet. La veritat és que ha arribat el moment que canviï aquesta cosa. Suficient és suficient. Ja n'hi ha prou. Com ho sent, això?
Aquest vídeo el vam posar a la nostra pàgina web a YouTube i també es va llançar un hashtag a Twitter. En dos dies, 600 històries van sortir de gent del carrer de Suècia que et deien com se sentien rebent el comentari racista. Podria ser un nen que als 9 anys se n'adona que està a la platja i la gent li diu negrata, negrot. De forma desagradable van fer programes de ràdio a partir d'aquesta informació que van rebre de l'audiència, medis socials autèntics, reals, van fer programes de ràdio durant tota una setmana. També van llançar un esdeveniment a l'aire lliure amb públic i polítics i van canviar tot el debat a Suècia. I això és el que vull dir. Què és el que hem de fer, doncs, com a medi públic? Hem de jugar un paper vital dins d'una societat democràtica. I nosaltres hem decidit que la millor forma de fer-ho, potser una de les maneres de fer-ho, és canviar com a empresa tradicional, no tan sols fent un treball periodístic tradicional, sinó que hem de fer medis socials, hem d'incloure l'audiència a la nostra feina ja abans que comencem. Hem d'utilitzar les seves idees, els seus pensaments, el seu coneixement, però hem de fer una feina de periodisme a partir del que rebem. I els medis socials són una forma excel·lent de rebre aquest input i també de disseminar el que es diu i el que se sap. Moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies, Cila. Molts elements per al debat, a partir sobretot d'aquesta idea de la necessitat de que el paper del mitjà públic se situa a la centralitat de la societat i que aquesta incidència, a partir de l'exemple en el qual realment es pot transformar un discurs, justifica, no?, l'existència dels mitjans. També per començar, una mica d'introducció, Mònica, i després obrim el foc creuat. No us ho havia dit, però jo durant tot aquest temps he estat fent de doble de la Cila Benko i ella bàsicament... jo he estat interpretant el seu paper durant aquest temps i ara avui heu vist l'autèntica. Faig broma perquè la sentia parlar i pensava, i ara jo que els explico quan sabeu, molts de vosaltres que sou aquí, que realment penso bastant el que ella pensa sobre cap on han d'anar els mitjans públics i què ens està passant. Ella ha fet el mapa del que està passant en tot el servei públic a nivell europeu. L'origen d'aquesta evolució en els darrers anys és fruit d'una crisi que ha situat essencialment els mitjans privats en una disminució dels seus ingressos i han pressionat els seus governs perquè regulin d'una manera més estricta el servei públic. I per tant, si podeu veure, hi ha una correspondència en les reduccions de les aportacions públiques que volten el 20% i que són molt similars a les que s'han aplicat aquí perquè són fruit justament de la pèrdua de quota de mercat del sector privat, de les televisions i les ràdios comercials. I per tant, el dibuix complet ens portaria a veure com ha afectat també en els darrers anys la crisi en el model de la... És que sí, ja està. Sonarà en algun moment, però només és una vibració. Com afecta, perquè com deia molt bé el Rafael, estic pendent del programa de mai, de tant en tant, sort. Com afecta aquesta crisi al sector privat? Com està afectant? Bàsicament el que tenim arreu d'Europa en aquests moments és un oligopoli de companyies privades a tots els països europeus, començant evidentment per Espanya, que és Espanya i Itàlia són els dos casos més flagrants d'oligopoli, de dos, tres companyies que controlen pràcticament tot el mercat comercial i bàsicament tota l'audiència, i la disminució a França està passant el mateix, a Alemanya està passant el mateix, d'una mica, amb una mica més de regulació, però és evident que els oligopolis comercials estan influint sobre les legislacions, i ara entraríem en un discurs llarg sobre com estan afectant una legislació més severa, tant en l'aportació de diner públic com en l'aportació, en el cas d'algunes d'aquestes televisions, la BBC per començar, la license fee, la retallada de costos. És a dir, el que està passant és exactament el mateix. I si mirem les xifres del nostre servei públic aquí, veurem que en 5 anys l'aportació publicitària ha disminuït per la crisi d'ingressar 140 milions d'euros el 2007 a ingressar-ne ara, no arriba a 60 si és que tenim sort i les coses van bé, i la disminució de l'aportació pública ha passat de 350 milions ara fa 5 anys
a 225, afortunadament amb contractes programa, que és el cas que jo crec que tenim per davant, 4 anys de tranquil·litat amb una aportació pública estable. Per tant, com deia Abela Silavenko, la clau està en posar en valor el que és el servei públic, adaptar l'estructura en aquesta circumstància econòmica, que en el nostre cas pateix d'una doble retallada, la retallada d'aportacions publicitàries, comercials i d'inversió comercial, i la retallada d'aportació pública, que no queda compensada, perquè la retallada d'aportació pública també volta aquest 20 i 25% que hem vist en el cas de les grans companyies que estan mantingudes exclusivament amb aportació pública. En el nostre cas, s'hi suma la disminució de l'aportació comercial i, per tant, en aquesta suma, la disminució de capital per poder produir el servei públic és infinitament inferior. I això li heu de sumar la reestructuració en un moment en què, com deia la Sila, les noves tecnologies obliguen a fer reformes sistemàtiques sobre els sistemes de producció i l'aportació que els periodistes i els professionals de l'audiovisual fan en els mitjans actualment estan evidentment en un canvi permanent. Per tant, el mapa és bastant similar. Quin és el problema de fons? Com deia la Silavenko, posar en valor el servei públic. Jo aquest matí, quan he obert l'informatiu a les 6 del matí, he recordat un reportatge que vam veure ahir al Telenotícies Vespre, un reportatge de recerca fet pels companys de la televisió pública, on han vist com noies són retornades a Gàmbia temporalment per aprendre l'Alcorà, per entrar en allò que les seves famílies aquí, integrades aquí, consideren que és imprescindible. Traspassar el coneixement a la societat d'aquestes realitats és la feina del servei públic, però també posar-ho en valor. Si no posem en valor aquesta feina, si no som capaços de convèncer la societat que aquesta feina, feta de manera tradicional o feta amb la participació de l'audiència, com deia la Sila, ens posava l'exemple d'aquest vídeo, això paga la pena, els 32 euros ciutadà any que paguem de diner públic aquí, que equivalen perfectament als 250 i pico corones sueques, que estan 227, 230 corones sueques, després ella ens ho concretarà, que paguen cada household, cada casa a Suècia, és exactament l'equivalent. Si no som capaços de posar en valor el que significa el servei a la societat, en una societat democràtica, perd el prestigi el servei públic i es converteix en un dels factors que està més erosionat fruit de la crisi. És a dir, el que està passant a tota Europa és que els serveis públics han disminuït en tots els àmbits, sigui la sanitat i l'educació, la seva capacitat de donar serveis satisfent a tota la societat en la mesura en què estàvem acostumats, perquè la crisi ha disminuït la nostra capacitat de gastar i d'endeutar-nos, però el primer servei públic que no estava prou prestigiat per mantenir el prestigi a la societat era el servei públic de la comunicació. I la societat no el reivindica com a propi. Si no el reivindica com a propi i no el reivindica com a imprescindible, vol dir que no estem posant en valor allò que fem i que no som capaços de fer-li entendre a les persones que una comunicació plural, democràtica, participativa, on tothom intervingui, això és important també, no més, i segurament molt menys, però ho és respecte a la sanitat i l'educació. I aquesta és la crisi principal en la que ens trobem ara, que patim dels reajustaments que tots els serveis públics a Europa estan fent sobre les seves estructures, que són fruit d'una situació de crisi, on, a més, hem de veure que la permeabilitat del sistema nord-americà de negoci audiovisual, i aquí caldrà veure què passa en el mercat únic i en les negociacions entre Estats Units i la Unió Europea per un únic mercat, la influència del model nord-americà acaba afectant la credibilitat i la percepció social del servei públic que tenim, i l'única traducció de la nostra feina, de la feina del servei públic, són estructures molt grans. No es posa en valor l'autèntic servei que fan i l'aportació que fan al sistema democràtic, a la pluralitat, a la diversitat, a tenir finestres de percepció. Perquè és molt més evident la pressió política. Quan hi ha pressió política, el desprestigi dels mitjans públics aflora amb molta més claredat, i la ciutadania diu, per tenir uns mitjans que el que estan és pressionats pels polítics, no ens cal, ens n'anem a buscar l'opció que més ens agrada de l'oferta comercial. És a dir, que el context que ha explicat la Silavenko jo crec que és formidable per començar la conversa, i que
està emparentat directament amb la reducció de beneficis per part dels grups privats, la seva influència sobre el legislatiu, sobre el poder legislatiu i sobre els governs, i això en un marc de cultiu de desprestigi o de no suficient prestigi o de no posar suficientment en valor el servei públic de la comunicació com un servei públic més de la nostra societat. I això és tot. Que no és poc. Si la no vol intervenir directament i donada la coincidència de plantejaments, em sembla que avui em tocarà fer d'advocat del diable. Va. I per tant, aportar algun argument que pugui evolucionar el que les dues heu exposat de forma atractiva i encertada. Però, seguint el mateix argument, un dels problemes, doncs, i això en el conjunt d'Europa està plantejat també, és que no hem estat capaços, a banda de definir en detall el servei públic, com deia la fila, i ho hem deixat encara en l'aire, tampoc un model de finançament comú que no generi la discussió, el finançament mixte, i en el nostre cas és l'habitual, està en qüestió. I està en qüestió a Europa, i malgrat que respecta les idiosincràsies, segurament en el futur això generarà tensions. Ho està fent ara mateix en termes comercials, com apuntava la Mònica. En el futur no, fa anys que està generant tensions. Però segurament hi haurà una nova regulació que ens implicarà a tots, i més enllà de les pressions comercials que ara mateix exerceixen els grups privats amb els seus interessos, hi haurà una normativa que intentarà regular el model de finançament per al conjunt d'Europa i ens obligarà a triar. De fet, ja hi ha hagut intents en aquest sentit. I, escolti, nosaltres no apostem per un únic model, però sí que el model mixte considerem que és una competència essencial. Per tant, primera cosa, ens fa falta un model inqüestionable i també, arrel del que vosaltres plantejàvem, el principal enemic dels mitjans públics és la falta de qualitat del seu producte, o pot arribar a ser, és a dir, la seva millor garantia és la qualitat del producte i per tant hauria d'establir sistemes de control de la qualitat molt més estrictes dels que ara té, perquè és la seva garantia de futur. Crec que estem afrontant diferents models, diferents països, i no estic segur que tinguem dues coses molt semblants. Tenim un license fee que es paga per una llicència que es paga per llar, televisió i ràdio, i això dona una llibertat i dona un diàleg constant i directe amb l'audiència. Però la clau pel nostre èxit és el contingut. Hem de decidir quin tipus de contingut volem. For Swedish Radio, that is foreign coverage. I mean, we are a small country with a small language, and we have invested heavily in foreign correspondents, for instance. We also have decided that we want to be the national media with the best local presence, so we have 25 local stations broadcasting the whole day, not only news, but also programming. We have decided that we want to have culture outside of the big cities, so we do that. And we also said that investigative journalism is extremely important. You have to do the stories that nobody else is doing. You have to dig, you have to give your journalists enough time to go out and really get the big stories that no commercial media has the capacity to give the audience. And you have to tell the stories that politicians don't want to have told. Last year, for instance, we did a story involving Saudi Arabia and weapons that made the defense minister, he had to resign. That's a good story. And if you can do those stories, you build trust with your audience. And if you are trusted by your audience, then it's much harder for the politicians to actually harm you. So that is my recommendation, and that doesn't have anything to do with the financing model. It has to do with the content we're producing. But what I was also trying to say, we have to look into the future. We have to realize that social media is here to stay. We have to use it for your benefit, and you can't see it as your enemy. Pels nostres beneficis, pels generals de tothom, i no és el nostre enemic. És un model diferent i és evident que en el cas de la BBC i en el cas de la televisió sueca, la ràdio sueca, aquí tenim el model de la license fee, que jo crec que s'hauria pogut adaptar en el seu origen aquí a Catalunya perfectament. Els estàndards de qualitat de la televisió aquí a Catalunya o en el cas de les televisions anglosaxones públiques crec que està molt
molt equilibrat respecte al resultat del que nosaltres... Nosaltres no tenim un problema de qualitat, de percepció, de televisió o ràdio de poca qualitat. No tenim aquest problema. Afortunadament, i n'hem d'estar orgullosos, el model estable, sí. Un contracte programa estable que garanteixi un finançament, sí. Un canvi de model que fos license fee per tots els serveis públics europeus, demà firmo. Firmo demà. Sí, si vingués per normativa europea. Perquè estic convençuda que la població de Catalunya acceptaria de gust un license fee, per una taxa, un cànon pel sistema català. Estic convençuda que no hi hauria cap mena de dubte, perquè la gent d'aquest país està orgullosa de la televisió i de la ràdio que fem. Vull dir que no hi ha un problema de desprestigi de la qualitat. Com deia la Sila Benko, i jo posava l'exemple del reportatge del Telenotícies Vespre d'aquesta arrencada magnífica feta al TN Vespre, és la investigació, són els reportatges que volem veure, que necessitem veure i que necessiten temps de cocció, els 30 minuts, en podríem posar 2.000 exemples, els documentals, etc. Si ja desapareix la publicitat, que està desapareixent de manera espontània, diguéssim, perquè el mercat se l'està liquidant, crec que garantir una license fee similar que compensés la desaparició d'aquesta publicitat i podria ser entenedor per la població i acceptable per la població. Jo crec que en el cas de Catalunya és evident. En el cas d'Espanya jo no ho veig gens clar, perquè la història de televisió espanyola és diferent de la nostra, i no tinc tan clar que la ciutadania espanyola considerés que és imprescindible el servei públic en el cas d'Espanya. No ho veig tan clar, perquè és una qüestió de percepció i de prestigi social. Però, i amb això estic d'acord, la inversió en qualitat és fonamental. Si perds la qualitat perquè no tens recursos per produir bé, estàs mort, perquè la nostra audiència, a la que deixem d'invertir en qualitat, ens rebutjarà, perquè un altre tipus de producte ja el té amb les ofertes comercials. I per tant la clau està en trobar l'equilibri entre un finançament sostenible per l'estructura que tenim i per les capacitats productives que tenim. Abans estàvem comparant amb la Sila Benko quina és l'estructura de la ràdio-televisió sueca amb un univers de cobertura de 9 milions en el seu cas i de 7 milions en el nostre, i és pràcticament equivalent, i també es correspon al finançament i es corresponen als interessos i es correspon al tipus de programació. L'únic que canvia és que ells tenen una fundació molt més protegida des del punt de vista del nomenament dels seus membres pel que fa a la influència política, i que es financien 100% de manera pública, i per tant no hi ha intervenció del mercat en la relació, com deia ella, audiència-productor, no? Però crec que en el cas nostre estem més que preparats per un canvi estructural que ens portés a un escenari molt similar al dels països anglosaxons. Coincidències, malgrat la diferència del model, no? Però si el Parlament Europeu ens planteja la preocupació per les ingerències polítiques, serà perquè això és un problema transversal. Hi ha una manera comuna de defensar-se, de poder garantir que aquestes ingerències no acabin incidint amb la independència editorial dels mitjans? Sí, és clar. Well, but you have to also realize that the license fee is one way of keeping the politicians away from the taxa. És una forma d'apartar els polítics del nostre jardinet. La taxa, el license fee, between you and the audience. És un acord entre nosaltres i l'audiència. And in Sweden we also luckily have a model where the politicians are not pointing me, for instance. No em senyalen amb el dit, ni tampoc m'anomenen a mi, ni anomenen la meva junta. Som una fundació, per tant, doncs... We are in a very sort of, in a European perspective, dintre d'una perspectiva europea estem en una excel·lent situació quan parlem d'independència política. Independència política és un factor clau si volem tenir un servei d'emissió pública de qualitat. Els polítics s'han d'apartar de la sala de notícies de l'editorial. En molts casos a Europa que això no passa. Truquen la gent, intenten influenciar el que s'admet. Llavors doncs som una emissora estatal, cosa diferent. En el cas nostre hem passat etapes de tot. És evident que la clau està en tenir una llei que protegeixi la independència no només de la política sinó també dels interessos comercials, i això afecta públics i privats. En el cas nostre la llei, quan, malgrat les reformes precipitades darreres, la llei última que regula els mitjans a Catalunya blindava
prou bé la independència entre l'exercici dels càrrecs professionals i el Consell de Govern de la Corporació, malgrat que l'esperit de la llei no reflectia en la posada en pràctica dels nomenaments, no? Però en qualsevol cas, sempre dic que la ingerència política la rep el Newsroom, la reben els periodistes, la rebem els professionals, i la qüestió és com tu l'administres, la pressió política, i com tu la gestiones, la pressió política, comercial, social i de tot ordre. Aleshores, normalment li pengem molt el mort a la qüestió de la llei i del marc, però resulta que de pressió política n'hi ha als mitjans privats, no cal que us ho expliqui això, i n'hi ha de tot ordre, n'hi ha en els privats des d'un punt de vista, i en canvi mai es qüestiona la pluralitat en un mitjà privat, i en canvi sempre es qüestiona en un mitjà públic, malgrat que es considera que un mitjà privat és més independent. No, un mitjà privat té la pressió comercial, la pressió política i la pressió de tot ordre. En el cas públic tenim l'avantatge que hi ha un Parlament al darrere, i en el nostre cas un Consell de l'Audiovisual. Li hem de recordar a la Sila Benko que Espanya és l'únic país d'Europa, Espanya, que no té un Consell Audiovisual, és a dir, no té un Consell Audiovisual que controli la qualitat i la independència dels mitjans. Espanya, Catalunya té un Consell Audiovisual com tots els països d'Europa, però nosaltres no tenim a nivell espanyol un organisme independent que controli la qualitat i la independència de les produccions audiovisuals que té. Per tant, aquesta és una mancança de la democràcia mediàtica espanyola, claríssim, malgrat que ara Marín Quemada, que és el president de la Comissió Nacional del Mercat i de la Competència, té aquestes funcions a part de regular la llum, l'aigua, gas, el telèfon, la tala, no sé què, no sé quant, tal, i els mitjans de comunicació. Vull dir, controla la subhasta elèctrica d'una banda i els mitjans de comunicació per una altra. Vull dir, és un home que ho controla tot. Per tant, com no té temps perquè el dia té 24 hores, vull dir, poca cosa pot fer, pobre. Però és veritat que la gestió també de la pressió política té a veure amb l'actitud professional i la consideració que la societat té respecte al periodista i a la seva credibilitat. I aquesta és una clau que jo no volia deixar de dir, perquè parlem molt d'estructura, però al final hi ha una cosa. Hi ha les persones que fan feina, hi ha les persones que produeixen televisió i que produeixen ràdio. I el que hem de veure és si la gent que els està mirant i escoltant confia en ells i se'ls creu. I aquesta és la base també del prestigi del servei públic. Algú que agafi la transcripció del que estem dient avui, d'aquí uns anys, potser pugui arribar a la conclusió de que en un context de crisi de credibilitat institucional i dels mitjans, els mitjans públics estan al marge. I això potser no seria exactament així. És a dir, en un moment en el qual l'audiència qüestiona els mitjans, la credibilitat de la informació oficial i la no oficial, els mitjans públics es veuen afectats directament per aquesta crisi o viuen una bombolla que no entra en qüestió l'interès que pot generar l'audiència, l'interès objectiu de la informació que donen i l'interès o els interessos que hi ha al darrere. Creieu que aquesta crisi de credibilitat dels mitjans té la seva repercussió als mitjans públics i de quina manera està afectant? Well, of course, the financial crisis has an effect on public service media because in many countries in Europe, automatically affects the budget. That's the most obvious thing. If you have less people, you can do less quality journalism. I mean, that's quite clear. But it's very important that as a public service broadcaster, indeed, in these countries, you still keep your professional position. I mean, you have to scrutinize your government. You have to try to give the truth to the people. And even with less money and less, and then you have to set your priorities. You can't do a Rolls Royce all the time. Sometimes you do Rolls Royce and sometimes you do a Skoda. Or sometimes you do something that is equivalent to champagne and sometimes to milk. But most public service managers, they try to do everything at the same time with the budget, and that's not going to work. You saw the 10 recommendations from this group working for the EBU. I mean, one of the recommendations is set your priorities. You have to set your priorities. And if
if a state budget is getting hit by a recession and you are a broadcaster that gets your, most of your finances through the state budget, you also get a big hit. Or if you are getting parts of your money to the advertising industry, it's also gonna, you're also going to be hit. And then you have to try to do a quality work with less resources. And then you have to set your priorities. And that's easy to say and not so easy to do. Jo crec que una de les coses que ha contribuït al desprestigi del nostre ofici ha estat que molts professionals d'aquest ofici en general hem perdut la línia, i això m'agradarà saber com està a Suècia, perquè aquí és una evidència, entre el que és informació i el que és opinió. I molts periodistes s'han posat el doble barret de manera sistemàtica i han fet de la seva aportació periodística, diguem, un producte i una firma que s'ha projectat a través de l'opinió més que no pas de la investigació o del periodisme, o de senzillament l'exercici periodístic. Aquest és un dels problemes que no afecta únicament els mitjans públics, perquè en els mitjans públics és on menys s'opina des del punt de vista estrictament dels professionals que en formen part. Però, sens dubte, el fet que els periodistes hagin creuat la línia que separa la informació de l'opinió pràcticament fins al punt que un cap de, o un director d'un diari o un cap de política d'un diari per vendre, o de les ràdios, però això no és tan freqüent en el món audiovisual, per vendre més exemplars passa més estones a les tertúlies que no pas a la redacció. Això ha contribuït al desprestigi perquè la seva opinió ha estat vista i llegida per l'audiència com una implicació d'aquella persona en una ideologia i no al servei de la informació. Jo crec que aquest és un dels punts més clars que ha contribuït al desprestigi, al nostre desprestigi com a professió. Alhora, la pressió que nosaltres, evidentment, rebem, si no sabem, si l'hem interioritzat i l'hem traspassat en els mitjans, evidentment això contribueix al desprestigi. I nosaltres hem de ser molt conscients que és una professió que està en aquests moments en un punt de desprestigi ferm. No crec que ens afecti de manera preferencial el servei públic. Crec que el desprestigi de la professió ens afecta en el seu conjunt, a la professió, perquè la ciutadania no se sent representada pels mitjans o perquè no se sent prou inclosa, el que deia la Sheila Benko, de dir, escolta, jo vull formar part d'aquest discurs. El que passa és que administrar també l'entrada moltes vegades de les xarxes socials sense identificar bé els interessos de les intervencions, aquí hi ha entre nosaltres gent que hi entén molt de xarxes socials, no miro ningú perquè hi ha el Saúl allà i me'n guardarà de mentir i jo no hi entenc res de xarxes socials comparat amb el que ell entén, doncs has de mesurar molt bé la penetració del missatge perquè estàs donant crèdit a 400.000 persones que t'estan escoltant d'un tuit d'una persona que no saps quins interessos arrossega, no saps ni qui és i tens dificultats per comprovar-ho. Per tant, hem de ser cautes amb les crítiques que reben els mitjans a través de les xarxes socials perquè moltes vegades són també minories en comparació al màxim d'audiència i en canvi són percebudes com la norma. És que se'ns estan carregant a la xarxa. Què estan dient? Ha trucat una persona i ha dit que no li ha... Bueno, ha trucat una persona, pensava que m'estaves parlant d'una allau de trucades. No, ha trucat una persona. I després hem tingut més trucades, hi ha hagut més comentaris. Què deia al Facebook? Què deien a Twitter? No, només hem rebut aquests dos comentaris. Home, doncs no digueu que hi ha moltes crítiques perquè són dues persones d'un univers que t'està escoltant d'aproximadament 400.000. Clar, entre 400.000 sempre hi haurà una minoria, no?, que no li agradis el que diu. Well, you asked about Sweden. Well, in Sweden we try not to be American. In the U.S., you listen to the radio station where they approve and say exactly the same things as you are thinking. And we are trying to give a broad range of voices and then let the public decide for themselves. So we don't go out with our opinion, which is quite sort of important if you are a public service broadcaster in Sweden. When you talk about social media, I mean, social media, I think it's a great thing to start with. And you can use it for your benefit.
benefit, but it can also destroy you. So you have to use it in a smart way. And we were looking for some kind of guidelines. We couldn't find any, so we produced them ourselves. You can download it on our website if you want to, because we also did it in English to help everybody that doesn't speak Swedish. So we produced a social media guideline or handbook that all our reporters now have to go through and discuss so they know what they're doing. Because if you are the most trusted radio company in Europe, which we are, not according to me, but according to the European Commission, then it can very easily be destroyed. And Twitter is a great tool to get information, to use the public, to have them incorporated into the journalistic work, but you cannot retweet without thinking. I mean, that can destroy you. You have to check facts. Two tweets are not two independent sources. It can be exactly the same source, and the source can be fake. So you really have to know what you're doing. And I'm trying to get my staff to understand that if they retweet, they put the Swedish radio trademark behind them too. And that's forbidden. You have to check the facts, and you have to add information. And if you think a tweet is very interesting, because it adds to a conversation that's going on, at least you have to say in a line or two that this is an interesting statement. I don't know if it's true, it's not my statement, but it could be of interest to check it out. But you cannot just retweet information from somebody who you don't know who it is, you don't know if it's true, and you don't know if it's fake. And you can't do a radio story based on two tweets. That's disastrous. And then you would soon lose your trust, and then you would lose your audience, and then you would lose your funding. So this is really, really important. Molt important, no? Aquesta tarda ha sortit el concepte d'innovació i hem acabat parlant de xarxes socials com a element ja potser no innovador, però necessari per l'actualització. Evidentment, el públic cada vegada més té l'hàbit de participar. Sense caure en el seguidisme dels continguts que apareixen a la xarxa, sí que la xarxa en certa manera ens ha d'obligar a tenir un model diferent, més obert a la participació, per actualitzar els mitjans públics? Yeah, but I mean, up till some years ago, I mean, at least most public service media were quite snobbish, quite frankly. We were also. We said, we are so damn good, so if you want to take part of what we do, you have to come to us. You have to listen to our radio programs, or at least tap into our website. In 2010, we realized that this is going to destroy us, because there's a huge party going on outside of us, and if we don't join it, we're going to be dead. So we decided that our mission is really to get the conversation going. Our mission is to get our great content that we do, that nobody else is producing, to the audience. So we opened up and we said that anybody can use our content. They can put it on any website in Sweden, but they have to put it within a label and an embedded player that says Swedish radio. So now our audio is actually on commercial newspaper sites. That's good for the commercial newspaper sites because they don't lose their audience and they get more ads. It's good for me because my material is spread to an audience that probably won't choose us. We have lots and lots of our material on Facebook. That's also important. I mean, the situation where you as a public service company can sit on your fat ass and wait for people to come to you is over. You have to get your stuff out of the audience, even if they choose not to come to you. And there are different ways. How many national newspapers you have that they get your input in? Well, I mean, anybody can use it. And also private people can put it on the website. So, for instance, we had an interview with an 18-year-old fashion blogger in one of our evening afternoon programs. I mean, she's 18 years old. I mean, there are not hundreds of 18-year-old fashion-interested young girls that are actually listening to public service radio. Let's face it. She went home. She had a blog. She put the interview on her website in our embedded player. And about 6,000 18-year-old girls listened to it on her website. First of all, they heard the interview, which was good. Second, they probably realized that there is a company out there called Swedish Radio doing stuff that might interest them. So maybe some of them are now listening. So what we have decided is that if anybody, doesn't matter who, wants to put our content, they can't tamper with it, they can't cut, they can't edit, they can't put commercials next to it. But if they take our black little embedded player and put it on the website, it's a benefit for everybody. És una cultura diferent perquè nosaltres, la feina que tenim nosaltres és, si fem alguna cosa que realment és notícia, és que ens citin. Això ja és aconseguir que et citin
diguéssim, és una proesa, diguem, eh? I si cites un mitjà a un dels nostres diaris i aquell mateix dia no hi penses en citar l'altre pel que sigui, vull dir, pots tenir una guerra civil contra tu durant un temps. Aquesta és una casuística que, afortunadament, com podeu veure, a Suècia no es produeix. És a dir, si no tens equilibrats els participants d'una tertúlia de manera que els opinadors estan equilibrats i escriuen a tots els mitjans, guerra civil. I si dius una cosa tu a través dels mitjans públics i dones una notícia o fas un reportatge, difícilment et citen. Yeah, yeah, of course we quoted. Òbviament, we quoted all the time. And we also had a huge fight with the newspapers in Sweden, because they said abandon public service from the internet. This is our territory. This is where we're going to make our money in the future, because nobody's buying newspapers anymore and we're subscribing to newspapers. And then we were trying to say, hey, hey, guys, internet was not invented for the newspapers. Internet was invented for free information, also public service, and they say, no, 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 if you're free and you're on the internet, you cannot make money. And then we launched a new website, and they were furious, but then we made a deal with them. So we say, okay, we quote you, but when we quote you, we also link to the original story. That means that when we are quoting a newspaper story, we have a link to the original story. That transforms the audience from us to them. That gives them more audience, more advertising money. But they also have to do the same. So then, when they quote us, they have to put a link to our story. This is of service to the audience. And in this debate, usually most countries, between the newspapers and the public service broadcasters, people tend to forget the audience. And we are here to serve the audience. We're not here to fight each other. And in Sweden, we have formed actually an organization for publishers, with the big newspapers and the big public service broadcasters together, fighting politicians. That's more important than that newspapers and broadcasters are fighting each other. And that's been quite successful. Necessitem fer aquest pas des del punt de vista de la cultura democràtica i el fair play. Ens falta una lliçó. No vam superar el màster. La Cila deia, estem aquí per servir al públic, no per competir, però en certa manera, ella es mostrava orgullosa de la incidència del seu mitjà i sovint un dels objectius dels nostres mitjans és el lideratge. Fins a quin punt som esclaus d'aquesta voluntat d'incidència i acabem fent allò que potser, si apliquéssim tot el que hem dit, no acabaríem fent. No és pròpiament allò que definiria el concepte de funció pública. Well, I think you have to set the agenda, I was trying to say that, so that's when you set your priorities, and in my company now we have decided to skip the what we call semi-low-fat milk. I don't know if you know what I'm talking about, you know, the milk that is 1.5%. You do the big stories, I mean, you really do investigative journalism. You let your journalists go out there and go for the stories that wouldn't have been told. And you do live broadcasts, because you want to follow the big things live. That's what radio is here to do. But you don't do all the set-up press conferences where, you know, PR people want you to pass on the message. That you can skip. That you can let other people do. Farem així, això, perquè digui aquest missatge. No, això no volem. If you send all your reporters to press conferences, staged by, you know, people coming from business school or from other sectors with a clear message for you to follow, then you don't have time to do the agenda setting, unique stories, and you don't have any resources to do the live reporting. So what we have said is skip the middle and do the other things. Ens saltem la llet semidescremada i fem la llet al 100%. No ho sé, perquè Catalunya Ràdio en aquest moment no és líder i per tant aquesta experiència encara no l'he viscut. Però el TV3 sí que l'has viscut. TV3 sí. Amb molt èxit. I molt èxit. I estic molt contenta que continua sent així. I fan una televisió de moltíssima qualitat i són líders. I són líders fent molta, molta qualitat. I no sé si la Cela coneix el cas de Polseres Vermelles, però poder exportar un model del que jo qualifico servei públic de la ficció, que jo crec que el model de servei públic de ficció que representa el Polseres Vermelles, que l'estiguin produint a la Fox, que estiguin plantejant-se a la Fox finalment
produir-la i que estigui a la majoria de televisions europees plantejant-se, s'està estrenant a Itàlia, a la RAI, etc. Per mi és un diner molt ben empleat i a més és líder. I per tant, no crec que això ens condicioni per res. Estem sent líders en productes d'altíssima qualitat. En el cas de la ràdio estem batallant per recuperar el lideratge i estem fent una ràdio que considero de servei públic en totes les seves franges i per tant no crec que tinguem aquest problema. Per què és important ser líders? Perquè nosaltres aspirem a que el servei públic impacti de manera massiva sobre la societat. I perquè si tu tens voluntat de servei públic des del punt de vista del que n'anomenem l'estat del benestar, el teu objectiu és que el màxim de gent de la teva societat rebi l'impacte de la qualitat. Per això volem ser líders. No volem ser líders per guanyar no sé qui. Volem ser líders perquè sabem que el que nosaltres fem és el servei que nosaltres hem d'oferir. I ha d'arribar a tothom, i ha d'arribar al màxim de gent per rendibilitzar els 32 euros ciutadà any que costa la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i que en costava fa 5 anys 55 o 54. Vull dir que ha reduït l'aportació, però és evident que això ha de tenir un rendiment sobre l'audiència. No? Ens queden 20 minuts per complir amb l'horari que ens hem autoimposat. Perquè... Sí, perquè encara no sé qui entrevisto demà. Bueno. I el Sandro Rossell no contesta. No contesta. Per tant, com que havíem pres també el compromís, gràcies a que les nostres convidades havien acceptat també la possibilitat que es plantegessin preguntes, si algú vol plantejar alguna cosa, alguna qüestió, tenim aquesta estona encara per poder obrir el debat encara d'una manera més àmplia. Sembla que hi ha una intervenció. El que et demanaria, sisplau, no sé si tenim un sistema, algun micròfon a la sala, i mentrestant... Jo crec que exacte. És important que em diuen des de la cabina que no et senten i per tant que ara podeu utilitzar el micro. Since my Catalan is awfully bad, please speak in the microphone. No, com vulguis. Bé, em dic Jordi Notó i voldria fer una pregunta a la nostra convidada. Si en el seu país seria possible que un president del govern fes una roda de premsa sense preguntes. No, it would be impossible. No, seria impossible. The only time we have had a stage press conference, as far as I know, in recent years in Sweden was when President Obama was there. That was the first time when actually they decided who was allowed to ask the questions, because there was only two questions that were allowed to be asked. But that's the only time that has happened, as far as I know, in Sweden. Otherwise, when we have a press conference, a political press conference, they open up for questions like we do today, and whoever picks, they pick a question and they ask the question. We have to tell you that that will happen in Spain, not in Catalonia. Deixis pensar que el nostre... No. El model de declaracions funciona una mica a tot arreu. No, no, però aquí tothom fa preguntes quan vol fer preguntes. Una altra cosa és que... Vinculat a això, quina relació hi ha, doncs, entre, no només, qualitat democràtica i mitjans de comunicació en general, sinó qualitat democràtica i mitjans de comunicació públic? Però això és tot un debat, sencer. Bueno, teniu capacitat de síntesi? Bueno, d'això parlàvem, precisament. És a dir, la qualitat democràtica és expressió de la pluralitat, que totes les idees siguin capaces de tenir accés a través dels serveis públics, que la gent que vulgui participar pugui, que tinguem mecanismes de participació oberts a través de les xarxes socials, a través de debats, a través de... Per tant, com més aprimem els mecanismes de participació i interlocució ciutadana, pitjor, menys qualitat democràtica. Garantir la pluralitat no vol dir establir quotes de participació, no vol dir això, vol dir que les persones que tenen coses interessants a dir cada dia, si les tenen, intervinguin, i si no, no cal, perquè no podem tenir set, en el nostre cas tenim set partits representats en l'arc parlamentari i estem a punt de veure en néixer algun altre fruit de decisions, no podem tenir cada dia set intervencions en els mitjans públics,
però la qualitat democràtica dels mitjans públics radica en això, radica també en la pluralitat territorial, com molt bé deia la Sila, és a dir, que el territori sigui capaç d'expressar-se i en la pluralitat temàtica. És a dir, ara estem aquí en una situació de monocultiu, pràcticament per la situació política, en les primeres hores del matí, de les ràdios i de les televisions, perquè ens està ocupant molt de temps la gestió del que n'anomenem procés, precisament per la lentitud de resoldre una cosa elemental, que és que Catalunya està fent una demanda majoritària per restablir un canvi de paradigma polític a Catalunya. Ens està ocupant massa, vull dir, estem esmerçant molt de temps en aquesta qüestió, però és evident que la pluralitat i la qualitat democràtica radiquen en això i en tenir mecanismes independents de control de la qualitat del servei públic que no tinguin a veure només amb el Parlament, sinó que tinguin a veure amb un organisme independent que realment vetlli per aquesta pluralitat. No? I think Monica said it. La Mònica ho ha dit superbé. No, but I mean, to be quite serious, I mean, of course, plurality is extremely important. Give a voice to everybody is important. Give all the angles to a story is important. But also do the stories, as I said before, that nobody else is telling. And also make sure that your content actually reaches the audience. Otherwise, you can do great content, but if nobody is listening to it, you don't play a vital role in a democratic society. The whole point is that people should actually hear these voices, but they wouldn't hear otherwise. I s'ha de sentir la veu d'aquella gent, també. Em sembla que hi ha més preguntes. El micro ara arriba. Molt bé, com vulguis. Amb una consulta, amb un sistema públic, si el departament comercial passa a una empresa privada, no és el primer pas per destruir aquest sistema públic? Per qui va la pregunta? Ja se sap. Crec que l'externalització de serveis s'ha de fer garantint la independència dels serveis que obtens. I per tant, en el redisseny de les estructures de les empreses, sempre hi ha oportunitats de col·laborar amb el sector privat, no? Perquè ho fem a nivell de producció i ho fem en molts àmbits. Jo sóc freelance, per tant mai he format part de la plantilla de la corporació, jo sóc un servei externalitzat d'alguna manera, no? Sempre que no erosionis l'equilibri en el mercat, l'equilibri comercial del mercat en el que competeixes. Aleshores, aquesta és una qüestió delicada, perquè si tu dones estàs externalitzant un servei amb un competidor que competeix contra tu, estàs alterant la dinàmica del mercat, no? En benefici del competidor. Per tant, has de veure i ser molt curós, i jo estic convençuda que en el concurs que s'està fent per l'externalització de la publicitat, si es fa és perquè hi ha garanties que la persona que administrarà o la corporació que administrarà privada finalment la publicitat serà un actor del mercat que gestiona comercialment altres productes, no un competidor directe dels mitjans de comunicació públics que té una quota de mercat i uns interessos en el sector, no? Per això es fan els concursos públics, per establir unes condicions que garanteixin aquestes qüestions. Vaja, no ho sé. In Sweden we work with independent production companies actually, so 25% of what we produce is produced by external independent production companies that we commission from. And you also have to remember that most public service companies in Europe are not only media companies, they are also big cultural institutions. So we commission a lot of music, a lot of drama, a lot of things. We have a choir and a symphony orchestra. So we do all these things also that are part of commercial world. Which percentage of your programming is committed to the private sector? Well, we have external production companies. They can do anything except for news. News has to be done internally by staff. That's more or less our model. So, and that works fine. So you can be an
You can be a player also on the commercial market without destroying the commercial market, and there are several surveys actually that show that in a country where you have strong public service, you usually also have a strong media sector, a commercial media sector, because both are benefiting each other, and when the public service company usually have a higher potential to innovate. And on the television side, that's quite obvious. I mean, in Sweden, Swedish television innovated the play function. The whole function that is now sort of all over internet, where you can, you know, look at the television on demand. That was the technical innovation was done by the public service company, and then it was copied by the commercial industry without they having to pay for research and development. So that's però sí, la va fer una empresa privada i la va copiar l'empresa. És molt important això que està dient la Silavenco, perquè és una cosa que jo crec que Catalunya no s'ha acabat mai d'entendre, sobretot des del punt de vista de la perspectiva dels mitjans públics mateix, no? El fet que els mitjans públics col·laborin amb el sector privat per generar teixit industrial, per generar sector audiovisual i per generar innovació, perquè el sector públic pot invertir en qualitat mentre les empreses privades tenen problemes de rendibilitzar sempre de manera immediata allò que fan. I l'equilibri entre el sector públic i el sector privat per garantir que hi hagi un sector audiovisual potent també privat és necessari per l'equilibri conjunt de l'ecosistema audiovisual, no? I això no sempre a Catalunya s'ha vist com una amenaça contra el sector públic, no? I la batalla moltes vegades interna dels treballadors del sector públic és dir, no, ho produïm tot a casa, ho produïm 100% a casa. No, s'ha de col·laborar precisament per tenir un teixit creatiu i també i la col·laboració amb el sector privat perquè existeixi un ecosistema equilibrat que es compensi, no? Un moment. Micro. Justament, fins ara sí que hi havia, perquè hi havia molts col·laboradors que participaven també treballant a TV3, mentre que ara la situació que tenim actual és de només plantilla i a part això, tot d'intents d'anar externalitzant departaments imprescindibles perquè sigui una televisió pública, com el cas de comercial. Vull dir que estem en un moment bastant delicat. El que passa és que hi ha un moment en què quan et baixa tan dramàticament la inversió pública i et baixa tan dramàticament la inversió comercial, en el cas de TV3 i de Catalunya Ràdio, ha sigut en molt pocs anys una davallada, abans la deia, i és real, de diner públic d'una banda, que també ha baixat a la sanitat i que també ha baixat a l'educació i que ha baixat en tots els àmbits. I per tant, a tothom li ha tocat el rebre i nosaltres, com a mitjans públics, doncs ens ha tocat també el rebre. I hi ha un moment en què les dues formes d'ingrés han baixat dramàticament. La de publicitat, més del 50%. Més del 50%. I la pública ha passat de 350, com us deia, a 225, que és el que assenyala ara el contracte programa. Aquesta davallada és dramàtica en percentatge, perquè la suma d'aquesta davallada ens situa pràcticament tenint gairebé la meitat del pressupost que tenia la corporació fa 4 anys. Per tant, hi ha un moment que vas retallant producció, no sé què, estructures, 25% del sou de tota la plantilla de treballadors, etc, que és en la situació contrària i debatut totes les retallades que hi ha hagut també en la massa salarial on som ara, i ja no hi ha més d'on tallar. Perquè ja et carregues directament el producte de pantalla, que és pel que has nascut. El que no pots erosionar és el producte, el servei públic que estàs fent a la ciutadania, perquè llavors deixes de tenir sentit. I aquesta línia vermella és la fotuda, perquè si no pots pagar i hi ha moltes dificultats, la reestructuració és difícil de dissenyar, no? I aquí entraríem a discutir el com s'està fent i el que s'està fent i tot això, i segurament doncs, ho discutiríem, amb algunes coses estaríem d'acord i amb d'altres no. Però realment la situació és dramàtica. És dramàtica pels exemples que ens ha posat la Silavenco, perquè hi ha, només el cas de Grècia és espectacular, és el cas, ella potser no ho coneix, però Ràdio Televisió Valenciana, ella explicava el cas de Grècia, aquí ni s'han plantejat reobrir Ràdio Televisió Valenciana, malgrat que diuen que ara hi haurà una empresa privada que tornarà a obrir o una nova empresa, és igual. L'han tancat d'un dia per l'altre i 1.686 treballadors de la Ràdio Televisió Valenciana s'han quedat fora. I per tant han tancat barraca, o sigui, tot fora. S'ha encarregat també el sector privat, perquè tot el sector privat del País Valencià vivia en part
d'aquest emissor, centre emissor, no? Per tant, això que està passant arreu d'Europa també està passant aquí. Es tracta de veure quins són els impossibles, quins són els possibles, quins són els recuperables, perquè hi ha retrocessos que després es poden ser revertits, per superar un moment en què segurament seran els propers 5 anys la reestructuració no malmeti ni el servei ni la capacitat de connectar amb l'audiència, no? I en aquest punt estem, que és molt difícil. És molt difícil. Més preguntes? Després venim, si us plau, allà a la meva dreta, exacte. Gràcies. Heu parlat molt de mitjans de comunicació públics d'àmbit nacional, però a mi m'agradaria saber, ha fet una breu referència a la SILA, però si ens podia explicar d'una forma molt resumida com s'articula la comunicació de caràcter públic en l'àmbit més local. De proximitat en els municipis, en les comarques. How we do I didn't really understand the question. How we do local journalism, is that what you're asking? Yeah, okay. Well, we have 25 local stations, and they are broadcasting from 6 in the morning until 6 in the afternoon, basically. They do news, current affairs, culture programs, live music, you name it. They have roughly 20 people working at each local station, everything from the boss to the technician to the reporters. And they do the, and they have a website, of course, and they do social media, so there are not that many. But that's half of our staff is outside of Stockholm, and that is very important for us. And they also are interacting into the national programs a lot. So if you, we have a cultural program or if you have a current affairs program, we have a lot of items provided by the local stations also to the national broadcasting. Estacions locals i que es passen per la nacional. Això respon a la seva pregunta. You mentioned earlier the correspondents. How many correspondents do you have abroad and well, we have right now 18, soon 20, doing only foreign coverage for radio, which is quite good. Could be more though. I mean, for instance, we have one covering the entire Africa, so that's not so good. One covering the entire South America, that's also not so good. But also a couple of years ago, we have started a new type of correspondent, which is not based in a country, but based on a subject. And luckily, the first one that we gave that position was a global financial news correspondent. And that was in 2008, and we didn't know how lucky we were. He's been working ever since, 365 days a year. He's 62, so I'm quite worried about his health. But right now he lives in London, but he's traveling all over the world, just doing financial news and putting the financial news in one country into the perspective of the whole global situation, which gives the Swedish audience a really good picture of what's going on overall. And he's a very good in interviews in current affairs programs, for instance, because he can analyze everything that's going on. But we also did something that I'm very proud of. We have a special correspondent for news, foreign news for young people. And that's the job I want to have, but I'm too old. He's 25, and he's traveling all over the world just doing news stories with the eyes of someone who's not 50. And he comes back with stories that would never have been told otherwise. And they are broadcasted, of course, in our channel for young people from 20 to 30, but also all his stories are broadcasted in our news and current affairs program for everybody. So that means that also mothers and grandparents are listening to the same stories, and they get a totally new perspective to what's going on outside of Sweden. And he had that job now for 3 years, and that's a really nice job. Too late for us. Too late for us. Demanes la paraula als corresponsals? No. No? 5 minuts, hi havia 2-3 preguntes més demanades i hi haurem d'anar acabant. Per tant, us demano, si us plau, preguntes concretes i a elles també respostes breus. Bé, en primer lloc, gràcies, perquè si no hi hagués hagut una primera mare i un primer pare, si no hi hagués hagut una primera mare, no hi hauria viu ningú. Per tant, aquí teniu una resposta. Però les preguntes no les heu sentit mai i les faig per tot el món. Sabíeu que tot el que no pot respirar per si sol és fals perquè no té sentiments?
un micrófono, un avión, algo quiet, una estatua, etc. Por lo tanto, ¿sabíeu quién es la primera letra? ¿Quién es la segunda letra? Porque paraules n'hi ha 50.000, las que vulguis, s'inventen todas, pero si no se sabe los orígenes. Una otra pregunta que oferiré la respuesta. ¿Por qué teniu una boca y dos orelles? Es la darrera. No, yo el trobava a faltar, porque ens trobem, oi? Ens trobem sovint. ¿Por qué teniu una boca y dos orelles? Primer, para escuchar el vostre propi silenci. Es decir, no hay ni una sola palabra que sigui correcta. Por lo tanto, el català, l'enraonar, la espontaneidad es intercambiar las mejores ideas, que lógicamente el tema es una miqueta más llarg. Imposar no tiene cap coherencia, cap sentit, encara de néixer la persona que m'hagi d'imposar-lo. Por lo tanto, quan vulgueu, yo oferiré las millors interpretaciones. Moltes gràcies. Per tothom. Una altra pregunta, sisplau. Gràcies, bona tarda. Jo tinc una pregunta per la Mònica Terribas sobre els sous que cobren alguns dels periodistes de la Ràdio Televisió Pública Catalana. Segons dades que van sortir en un informe de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, la pàgina web, es va publicar a la premsa l'estiu passat, en Manuel Fuentes va cobrar de Catalunya Ràdio un mínim de 16.000 euros al mes. Tu creus que és just i decent que es cobrin aquestes quantitats quan tots els mitjans de comunicació públics, com s'ha dit, fan retallades? I encara més important, quan hi ha milers de joves periodistes, en els quals m'incloc jo, que no tenim feina, no tenim cap oportunitat d'entrar al mercat laboral i que si treballem o és de forma gratuïta o és per 800 euros al mes. Gràcies. Aquesta és la qüestió de debat de vivim en un mercat, diguem, eh? És just que tal persona cobri més que una altra i sigui considerada més que una altra? Si tots estiguéssim en el mateix nivell de mercat, no viuríem en un món que és el que tenim, que és el món del mercat, més conegut com capitalisme, diguem. I per tant, quan una persona la van a buscar perquè té unes qualitats X, la van a buscar i el mercat el va buscar i està a preu de mercat aquella persona que no té seguretat perquè és una persona que avui val 5 i demà valdrà 8 i si la pífia demà no valdrà res i estarà al carrer. I que si el Neymar demà es lesiona i es lesiona eternament, diguem, doncs deixarà de valdre el que val. I això, a petita escala, val pel món de la comunicació, pel món dels artistes, pel món dels arquitectes, pel món de qualsevol professional lliure. I per tant, en el cas dels mitjans públics i els mitjans privats, en el cas de l'estructura de mitjans que tenim a Espanya, que és competència directa sector públic, sector privat, el sector públic busca, evidentment, competir amb el sector privat per fer arribar el seu servei a tothom i hi ha unes peces que són de mercat. És més car produir, comprar Homeland que produir, a lo millor, una sèrie amb dos duros aquí. Ara, l'ha de tenir, aquest és l'altre debat, ha de tenir els drets esportius. Ara els ha renovat la tele i els ha disminuït. Preguntes pel sou dels professionals, que és equiparable als drets d'un campionat de futbol o d'una Fórmula 1 o d'un Homeland o produir un Polseres o produir el que sigui. No? És a dir, estàs en una dinàmica de mercat. I en la dinàmica de mercat les coses tenen un preu de mercat i el sector públic competeix contra el sector privat. Aleshores, si no ens agrada el sector com funciona de mercat, doncs s'estableix una llei que diu, escolti, cap professional del sector públic cobrarà més de tant i cap professional i no es comprarà res que permeti i surts del mercat i et converteixes en una altra cosa. Però estem en la dinàmica de mercat i malgrat que en el sector, perquè dius, és normal que un dels nostres professionals estigui fent un programa i aquesta mateixa persona, per fer la mateixa feina amb una televisió pública a nivell d'Espanya o a nivell de la BBC, cobri 6 vegades més, no és just, és la mateixa feina. Sí, però el mercat és més gran i, per tant, les possibilitats d'impacte d'aquell missatge són més grans i, per tant, aquella persona en el mercat està més valorada. No? I aquesta és la situació. Això és vàlid pels periodistes, pels drets esportius, per les produccions de ficció, per tots els àmbits. I aquesta és la situació que existeix. Aleshores, si no ens agrada, canviem les normes, però el mercat funciona així. Aleshores, qui té els drets en exclusiva d'una competició, posa el preu.
I el mercat de la competència, la Comissió del Mercat de Competència, controla que no passi cap disbarats, però posa el preu, perquè el mercat és això. Si no tens tu aquells drets, els tindrà un altre. I aleshores, aquesta és la història. Si tu vols tal persona que faci aquesta feina, està a preu de mercat. Però si dius que competim en un mercat lliure, suposadament, però els mitjans públics reben subvencions públiques. Una part. Llavors... O sigui, només som públics i capitalistes, només som capitalistes i lliures per quan ens convé, o quina és la vara de medir? I la segona cosa és, jo crec que si es baixessin els salaris, potser ens asseguraríem que no hi van els professionals per fer diners als mitjans públics, sinó els que realment s'ho creuen i tenen una vocació de servei públic. Mm. Perquè estem assumint que els més ben pagats són els millors. Potser no és el cas. No, potser no és el cas. I és tan segur que tots els professionals que hi són estan tan implicats en el servei públic, els que cobren 400 euros, 500 euros, 600 euros, com jo he tingut la sort de treballar també en el sector privat i veure que la implicació és la mateixa en el sector privat que en el sector públic. I també la injustícia que en el sector privat hi ha gent que fa la mateixa feina o tu pots considerar que fa la mateixa feina i cobren de manera diferent i tu segurament cobres més que un altre company teu o menys en funció del moment en què, de la teva vida en què et trobes, no? I de l'edat que tens i de l'experiència que tens i del bagatge que tens i d'un munt de coses, no? I del valor que tu portes a la marca, que això també està en valor, etcètera, no? Si canviem de model, canviem de model i canviem les normes, vull dir que això és evidentment discutible, però això passa per canviar el model amb el que tu competeixes o amb el que tu estàs en el mercat. No? Tens un programa demà, eh? No sé si tens convidat ja. No en tinc. A manera de conclusió, no sé si tant la Cila o la Mònica volen aportar alguna cosa. No, que és un debat complex aquest i molt llarg, i el tema de fons que ara discutíem de la democràcia i els mitjans, com que està molt erosionat perquè afecta molt aquest factor que deia ell, la competitivitat, la crisi i l'erosió sobre el nostre ofici, doncs estan al vell mig de la discussió del model de país que tenim i que volem mantenir, no? I per tant, què els hi passi als mitjans públics i què li passi al sector de la comunicació té tot a veure amb la qualitat democràtica del país, senzillament, no? Well, I would say that we are in a historical moment right now when you look at media consumption and media competition and what's going on the media market. And if we do the right things, if we treat this in the right way, public service media could be more important than ever. Públics poden ser més importants que no pas mai. Qualitat és futur, no? Aquest una mica també potser és un element de conclusió. Finalment, Mònica Terribas, moltes gràcies. Gràcies també a vosaltres.